Hola, Imagina Sistemes Telecom és una productora audiovisual de serveis plens que es dedica a la comunicació audiovisual, les noves tecnologies i la publicitat. Un dels seus serveis destacats és la creació de canals corporatius de ràdio i televisió. Avui dia, la publicitat està cada cop més fragmentada. Les decisions de compra, en un 70%, es decideixen als punts de venda. És per això que la publicitat s'apropa al client. L'objectiu és oferir informació corporativa i promoure la venda, oferir informació general, entretenir el client mitjançant cartelleria digital i publicitat dinàmica a través de pantalles, en el cas de televisió, o altaveus, en el cas de ràdio. Al mateix temps, la marca crea imatge, es diferencia de la competència i té el canal com una via de negoci on es poden anunciar els seus proveïdors. Els continguts es fraccionen per campanyes, promocions locals i també per idiomes, entre d'altres. Imagina ST produeix íntegrament tots els continguts pels canals corporatius, ja que disposa d'edició de vídeo, so i plató propis. Companyies com el grup Carrefour, Repsol, IKEA, Àrees, entre d'altres, confien les seves comunicacions de ràdio i televisió corporativa a Imagina Sistemes Telecom. Les vies de transport són el satèl·lit, la DSL i el 3G. La senyal pot arribar a Espanya i a tot el món. Un ordinador fa de receptor. El sistema està creat íntegrament per Imagina ST. La tecnologia és pròpia. La plataforma de distribució s'anomena BBcast. Es controla mitjançant una funció web, governada per Imagina ST o pel propi client, denominada bbcast.tv. Al ser un sistema propi, no hi ha ni llicències ni renovacions. El manteniment queda inclòs al contractar el servei. A més dels serveis als canals corporatius, Imagina ST ofereix serveis audiovisuals i multimèdia a televisions i ràdio generalistes, agències de publicitat, productores, empreses multimèdia i clients directes. Afegim a tots els serveis el lloguer de material audiovisual per a actes i events, tant l'equip tècnic com humà.